Avui visitem Voctrolabs, un creador de veus i cantants digitals. Aquí, qui fa cantar el que vol. A qui vol és l'empresa catalana Voctrolabs. Fa 14 anys, el grup Gorillaz trencava els esquemes de l'escena musical. Era la primera banda virtual. Una dècada després, la tecnologia aplicada a la música ha obert una nova pàgina amb la Hatsune Miku. La Hatsune Miku no està projectada sobre cap pantalla, sinó que és un holograma, i la seva veu està generada amb un software anomenat Vocaloid, desenvolupat pel grup musical de la Pompeu Fabra. Jordi, què té a veure Vocaloid, Voctrolab i la Pompeu Fabra amb tot aquest embolic? Doncs un grup d'investigadors del grup de tecnologia musical de la Pompeu Fabra fa més d'una dècada que fem investigació al voltant de la veu cantada. I fruit d'aquesta recerca n'ha sorgit el programa Vocaloid, que és un programa d'ordenador que el que permet és que l'ordenador et canti com una persona real. I hem creat les primeres veus en castellà, que es diuen Bruno i Clara. Hem agafat la cançó de La flaca de Jarabe de Palo i A qui l'importa de l'Alaska i els farem cantar el Bruno i la Clara. Això sí, amb alguns petits canvis de la lletra i, per tant, demanarem a la gent que ens apunti paraules. La gente me señala, me apunta con el dedo, susurra a mis espaldas y a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da? Entonces, ¿podemos escuchar la canción? Por un beso de la flaca daría lo que fuera. Vale, el primer beso es Cuesco. Solo tienes que introducir la palabra en la primera nota y ya te lo hace. Escolta. Ahora podemos escuchar de nuevo. Por un cuesco de lomana daría lo que fuera, porque solo de ella, aunque solo uno fuera. Por un pelo de I ara que hem acabat la de Jarabe de Palo, anem amb la cançó de l'Alaska, A quién le importa. ¿A quién le importa lo que yo gale? Yo soy así y así lo sabré. Nunca no sabré. I aquest software, a part dels frics japonesos fanàtics de Hatsune Miku, qui el compra? Que té un estudi a casa, músics amateurs, i que els agrada fer música a casa seva. Tal com la gent estem acostumats a que amb un teclat la gent es pugui cobrar un teclat per tocar un so de violí, doncs Vocaloid ens permet afegir-hi la veu també. Un altre dels invents de Voctrolab és aquesta capsa que em transforma la veu en temps real, com per exemple, mira. Ara tinc veu de monstre. Ara tinc veu d'home o de robot. Aquesta capsa, aquesta aplicació que teniu aquí, per a qui pot servir? Això té una aplicació amb el món del cinema on tu pots transformar la veu dels actors en temps real. On hem fet treballs és que ens envien les gravacions d'un actor per a una pel·lícula d'animació on tots els personatges de la pel·lícula els grava el mateix actor. I amb això escollim per cada personatge quina transformació volem que tingui l'actor. Gintós, Generació Digital, Barcelona. Aquest pas ja no caldrà tenir cantants de carn i ossos, ni músics, ni presentadors de televisió. Mentrestant, però, seguirem fent-ne de les nostres.